Doncs seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu. Ara és moment de parlar de noves tecnologies i ho fem amb companyia del Carles Roques, Seidor... No, senior manager, Seidor Open Trends. Sí, de moment sí. No, Seidor manager és. Sí, de moment sóc senior perquè a júnior ja, per l'edat ja no és impossible. No, no? No, ja no pots anar cap avall. Ja no et deixen. No pots rejuvenir-te. Oh, però bueno, jo ho intentaria. Oh, oh. Jo ho intentaria. No, no diguis encara que no es pot, eh? Bueno, sí, heu vist les notícies avui que sortia un senyor d'una tecnològica que es veu que s'està gastant 2 milions d'euros, una barbaritat de calés, en rejuvenir-se i que diu que vol viure 500 anys. Home, 500 anys pagant impostos és una mica dur. Ha de ser cansat, eh? Molt, jo trobo que sí, ja tens tot vist, sí, 500 exacte, anys. Exacte, què fas? A més, o sigui, no sé, en quina família et quedaria, o sigui, perquè... Oh, cap ni una. Cap ni una, jo sonarien els teus descendents dels descendents dels descendents, mm-hmm. És una cosa que no sé, bueno... Hi ha gent per tot, ja ho saps. Hi ha gent per tot, sí, sí. Avui, Carles, parlarem d'eleccions europees i la gent suposo que es preguntarà bé què té a veure les eleccions europees amb les noves tecnologies. Doncs molt. Doncs la veritat és que sí. La veritat és que té moltes implicacions i, de fet, conforme he anat mirant els diferents manifests dels partits polítics que intervenen, que són 7 grups parlamentaris agrupats, no? Uh-huh. Bueno, agrupacions de partits polítics que... perquè està en el Parlament Europeu, doncs la veritat és que és un tema que està molt treballat, eh? O sigui, tant el tema dels idearis o els programes i els manifests de cada partit com el desenvolupament de les idees, no? M'he quedat bastant sorprès, no m'ho pensava, sincerament. És que hi ha molta gent que es pensa que això de la Unió Europea no ens afecta, però, clar, és que moltes lleis s'aproven a nivell europeu i, per tant, ens afecten directament. Efectivament. O sigui, estem parlant de gairebé el 50% de les lleis que es fan o les directives que es fan a Europa, que es decideixen al Parlament Europeu, tenen transposició a lleis que es fan al país. O sigui, això és d'obligat, s'ha de fer obligatòriament. Mm-hmm. Per tant, allò de que Europa no ens interessa o aquell dia vaig a la platja, home, ojo, eh? O sigui, és molt important, és pràcticament no. És tan important com la resta de les votacions que fas, però amb una sola, no? Sí, sí. I sobretot, com dèiem, no? També amb temes de tecnologia, de dades... Totalment. Perquè, de fet, totes aquestes qüestions que són tan àmplies, doncs, evidentment, s'han de fer en un marc general i a nivell europeu, perquè un país sol no pot engegar una iniciativa amb possibilitats de que triomfi, no? Si volem plantejar algun tema sobre ciberseguretat, doncs, home, per més que s'esforci Espanya o el govern de Catalunya o l'Ajuntament de Sant Feliu, que també fa els seus esforços, com tothom, doncs, clar, estem parlant del ciberterrorisme i coses d'aquestes, que això té una escala mundial, no? Sí, sí. La primera pregunta que et voldria fer és si els 7 grups parlamentaris porten propostes en matèria de tecnologia i de dades. Doncs sí, jo diria que... Bueno, tots porten, mm-hmm. Diguéssim, idees sobre aquesta qüestió. Alguns són més propositius i altres menys. Mm-hmm. Jo suposo que depèn una mica del tarannà de cada partit polític. I diguéssim que estan tots bastant d'acord amb quines coses s'han de fer, mm-hmm. però el que varien és el com s'han de fer. Uh-huh. I aquí és on està una mica el misteri de l'interès de cada partit, mm-hmm. amb uns àmbits o amb uns altres, no? Mm-hmm. Molt bé. Jo és que no sé ni quantes formacions es presenten, perquè la veritat vaig molt perduda. Doncs mira, és molt interessant, perquè a vegades fins i tot és difícil de saber on estan els partits espanyols o catalans representats dintre de cada grup, no? Doncs mira, primer és l'ultraizquierda, o sigui, anirem de més esquerra fins a més dreta, i perquè ningú pensi que és el meu sesgo cognitivo, que els he ordenat així, això l'he dit al ChatGPT, l'he preguntat, em pots ordenar els partits polítics europeus de més esquerra a més dreta? I aquesta és la classificació que ens dona. Mira, ultraizquierda, això és un terme que només fa servir l'ultradreta, no? per referir-se als partits de la franja més de la ultra izquierda, de left, com su nombre indica, és l'esquerra, izquierda europea unitària, izquierda verde nòrdica, vull dir, com si fos una mica diferent, la GUE, que no sé què vol dir, i NGL, però bueno, aquí seria una agrupació de país d'agrupacions bastant, diguéssim, d'ultraesquerra, no? Uh-huh.
Després tenim l'esquerra, que està representada pels verds, fonamentalment. No? Aquí és una aliança on estan els verds i l'Aliança Lliure Europea. Uh-huh. Després hi ha el centre-esquerra, que podríem dir que és més aviat els típics partits socialistes. No? Però, que, ojo, aquí només, no només hi ha partits socialistes, també hi ha alguns que no posa socialista, però tenen una convergència uh-huh. bastant amb el seu ideari, no? Que és l'SID, l'Aliança Progressista de Socialistes i Demòcrates. Uh-huh. Llavors tindríem el centre. Que, bueno, el centre, això del centre és molt relatiu. El centre és molt relatiu, és una situació ambivalent, no? Sí, sí. El centre està... és no mullar-se. Sí, sí. Bueno, i a més, o sigui, pot ser un dia més de dreta, un dia més d'esquerra. És la posició una mica ideal, no? I curiosament, o sigui, aquí, per exemple, està Ciudadanos, no? Uh-huh. O sigui, Ciudadanos, que és un partit que a vegades hem pensat que era més de centre-esquerra i després ha acabat sent més de centre-dreta, en algun moment semblava com de dreta, no? Doncs aquí està Renew Europe, que és un partit bastant propositiu, no? És a dir, a vegades és curiós perquè jo, llegint una mica els idearis, m'he trobat que hi ha una distància molt gran entre el que és l'eix comunicatiu, és a dir, el que es comunica així doncs, per generar polèmiques, i el que hi ha a dintre dels idearis, que semblen que són unes coses bastant... Bueno, els idearis, els programes o els manifests que estan com molt treballats i tenen un sostent, diguéssim, d'anàlisis basat en dades, el qual, ostres, està bastant bé, no? Perquè veus que la gent és professional, sobretot a Europa, no? I el Renew Europe té unes idees bastant potents, no? Des del punt de... O sigui, al marge d'ideologies, no vull fer propaganda a ningú, dic que és que està ben treballat, no? Després tenim el centre-dreta, que hi ha el Partit Popular Europeu. El Partit Popular Europeu sí, diguéssim, que és bastant, bastant uniforme en quant a línia de pensament i està bastant influït pels... per la històrica democràcia cristiana, no? I està al centre-dreta, no a la dreta. Després hi ha una... Això està al centre-dreta, curiosament, cosa que a Espanya no quadra, perquè realment el PP està a la dreta, no? I després identifica la dreta, que és l'ECR, que són els conservadors i reformistes europeus. I finalment tenim a la ultradreta, que hi ha aquest partit que es diu Identitat i Democràcia, on està la Marie Le Pen i els italians. No he trobat els de Vox aquí. No sé, els de Vox no sé exactament en quin grup estan, però segurament que ideològicament estaran més aviat aquí, o els ECR. No sabria què dir-vos, no? Ara mateix, perquè no tinc la dada, no? Però aquest és una mica tot l'elenco de partits, 7 grans grups i 700 eurodiputats. Vull dir que té la marinera, eh? O sigui, hi ha eurodiputats. Sí, i Espanya té un pes bastant, bastant significatiu. No sé si estem parlant de 96 diputats, no? Sí. No, perdona, 61. Alemanya, 96. O sigui, Espanya és el quart país per eurodiputats. O sigui, tenim un pes bastant important a Europa. Doncs sí. No sí, podem sí. dir que Europa decideixen les coses per nosaltres, perquè nosaltres tenim un percentatge bastant important, eh? Estem decidint bastant. Sí. Sí. Molt bé, molt bé. A veure, com ho fem, això? Mira... Jo et proposo una cosa, a veure què et sembla. A veure. Jo, perquè no diguem, mira, estàs fent propaganda d'un partit perquè t'agrada més la idea, no? Que és veritat, que hi ha alguns que m'agraden més les idees de particularment, de més que d'un partit, les idees, algunes m'agraden molt i altres m'agraden menys. Jo us proposo, us dic una idea de les que he anat recopilant. He agafat les 10 que m'han semblat com més significatives o més interessants des del punt de vista de tecnologia, dades, perquè... Sí, no entrarem en ideologia. No direm en ideologia d'altres àmbits. I a veure si esbrinem de quin partit està reforçant o portant aquesta idea. Jo necessito la xuleta, eh? La xuleta. Aquí, me la puc posar, oi, la xuleta? Doncs sí. Vinga, va. Doncs vejam, a veure, com ens ho fem? Perquè, o sigui... Ara hem de llegir tots dos aquí. Sabeu una cosa, que els programes de ràdio tenim guió. O sigui, no ens inventem, no ens sabem les coses de memòria. Tenim guió i anem mirant més o menys. Mira, això és molt fàcil. Sí? Sí. Tu llegeixes aquí i jo ja donaré un cop d'ull a... la llista de partits. A la llista de partits. Perfecte, mira, fem-ho així. Doncs, a veure, hi ha una idea que es diu la Brigada Cibernètica Europea. ¿Vale? Què vol dir? Establir una brigada cibernètica a 2 anys per protegir Europa de ciberatacs... Unir els recursos i les capacitats d'investigació nacional per desenvolupar sistemes de combat, al tanto, de combat europeus. Qui creus que demana, que proposa aquesta idea? Amb aquests plantejaments de combat, brigada... Me'n vaig cap a la dreta. Mira,
M'instal·lo a l'ultradreta. A l'ultradreta? Sí. Doncs no, això ho de... això de brigada, a veure... Que el camí era el nom. El camí enganya. Bueno, això ho proposa el Partit Popular, que diguessin que segons el xat GPT estaria al centre a la dreta, diguéssim. Mm. Però, certament... Era un tema de dreta. Era un tema de dreta. El que passa és que m'he anat a l'extrem perquè he pensat... En brigada i coses així... Sí, no? I en comptes de defensar, a combatre, no? Clar. No? Amb aquesta conceptualització... Sí. Certament, aquest és un tema que amb diferents texts tothom diu que s'ha de crear. Hi ha gent que diu, no, creemos una agència, creemos un grupo, creemos... Bueno, ja a l'ultradreta diu, curiosament diu... que cada país sigui independent amb l'àmbit aquest de la ciberseguretat. No? Però bueno, tothom diu que s'ha de fer alguna cosa. ¿Vale? Un altre tema interessant, telemedicina i ciutats intel·ligents. O sigui, això és les smart cities, que n'hem parlat aquí, Sant Feliu, recordeu que està en aquest àmbit. Doncs recolzar la telemedicina seria correcte? Sí, telemedicina, amb comunitats rurals i desenvolupar ciutats i pobles intel·ligents per millorar la qualitat de vida en tota Europa. Qui creus que aboga això per aquesta idea? Això té pinta d'esquerra, no? Esquerra. Esquerra. Doncs sí, és a dir, el centre-esquerra, el Partit Socialista i el Partit Popular defensen aquesta idea. Mm-hmm. I a més, pràcticament amb el mateix text. Això és molt important, perquè en una situació d'envelliment de tota la població europea necessitem telemedicina perquè no hi ha una altra opció, no hi ha prou, a mig termini no hi ha prou quantitat de metges ni importats, ni exportats, ni criats, ni formats per atendre tota la població. Val? Innovació tecnològica. Aquí hi ha un factor que s'està abocant molt per la tecnologia humanitzada. Fins i tot la meva empresa em predica molt això i crec que és un encert. Hi ha diferents iniciatives. Hi ha l'Institut Europeu d'Innovació, que es vol fer un institut d'innovació 4.0 que combini avenços tecnològics, filosofia i ètica per fomentar les innovacions centrades en l'ésser humà. Uh-huh. Vale? Això qui creus que defensa aquesta visió tan humanística de la innovació o de posar-li control a la innovació des d'un punt de vista humanístic? Entre l'ultraesquerra i l'esquerra. El Partit Socialista i el Partit Popular defensen... Bueno, més o menys és una idea bastant... És curiós, sembla bastant d'esquerres, això. No? Sí, no? Sí. Però, bueno, mira, la dreta també ja està. I, mira, curiosament, potser els Partit Socialista sí que fa una especificitat aquí, que diu que vol crear un pla mestre per trobar una cura pel càncer. Això és molt important, perquè des del punt de vista de focus de... Clar, tu com un país sol no pots abordar. Vaig invertir calés per intentar trobar una cura. O sigui, tothom inverteix, però allò de manera forta i decidida... Amb la Covid es va fer, no? Es va fer, no? Doncs aquí els socialistes volen fer això, no? Llavors, una altra idea, fer un model sectorial pel govern d'internet, que hi ha una mica de lío amb això, perquè saps que hi ha països que... Clar, aquí estem, el govern d'internet o els estàndards que es fan servir, Europa no és el qui decideix de com es controla això o es regula, sinó que hi ha uns ens de regulació més o menys mundial que hi ha en alguns països que se'l passen una mica, entre cometes, pel forro, no? Com Xina i Rússia, que fan el que consideren oportú, no? I això també afecta els altres països, no? Perquè ells no... Aquí hi ha una censura, no? Doncs qui creus que proposa un model de governança multisectorial e interoperable, que no sé molt bé què vol dir, per controlar aquest tema? És que vaig molt perduda, eh? Mira, dic centre per no mullar-me. Doncs encertat. Encertat. Això ho diu Renew Europa, o sigui, diguéssim que seria el grup de Ciudadanos, no? Llavors tenim una cosa com una mica més radical, la revolució digital justa, que vol dir promoure una transformació digital que prioritzi els drets i llibertats fonamentals, protegint contra la vigilància massiva, vale? I el mal ús de la tecnologia. O sigui, una revolució digital que serveixi les persones defenent els drets i llibertats fonamentals, la no discriminació i la inclusió. Qui creus que està aquí al voltant d'això? Centre-esquerra. Doncs els verds. O sigui, digués un pèl més a l'esquerra. Quants punts he perdut, ja? No, no. O sigui, jo crec que per l'aproximació... O sigui,
hem encertat bastant, més o menys, cap on anaven els tiros, no? Però sí, aneu veient que tots els partits tenen una certa convergència sobre els temes que, sí, sí, que són crítics. Llavors, mira, una altra cosa que em fa gràcia és sobre el tema de la regulació del mercat digital, no? Uh-huh. És a dir, hi ha qui defen que s'ha de fer un acte de serveis digitals i de mercats digitals, no? Hi ha un partit que recolza una regulació digital que garantitzi un mercat més just i competitiu. Uh-huh. Val? Això vol dir mesures per limitar el poder de les grans plataformes tecnològiques, uh-huh, i promoure la transparència i equitat en l'entorn digital. Això d'on ve? Jo interpreto que això ve de la preponderància de les empreses americanes, uh-huh, i també les xineses, que tenen aquests, els TikTok i aquestes coses, en un mercat on el principal consumidor, el consumidor amb més renta i el que més gasta és l'europeu. Però, en canvi, aquí estem totalment importats d'aquestes tecnologies o d'aquestes companyies. Llavors, tu qui creus que és el que... Aquí sí que hi ha una trampa tremenda. Qui creus que és el que d'alguna forma vol fer això? Home, jo crec que s'entra dreta a dreta, però si hi ha una trampa, serà l'esquerra. Pues, bueno, està portada la primera. Perquè jo he pensat que la trampa era que hi hagués la regulació aquesta del mercat que sigui més competitiu, mm-hmm, que semblaria com dir, bueno, els més liberals o els més del mercat volen un mercat, mm-hmm, més competitiu, i potser l'esquerra sempre vol un mercat més regulat des del punt de vista, mm-hmm, de la participació de lo públic, no? Però, en canvi, això és l'ECR Group, que l'ECR Group, diguéssim, que està a la banda dreta, no? O sigui, és el partit que m'he identificat, sí, com, sí, sí, conservadores i reformistes europeus, no? Llavors, un altre concepte que aquest sí que haig de reconèixer que m'agrada molt, que és el dret a la reparació. Que això, no sé si n'heu sentit a parlar, però bàsicament és tot una línia de pensament que va cap a l'aprofitament dels utensilis o els productes tecnològics o els béns de consum. Uh-huh. I especialment hi ha un focus sobre el tema dels mòbils, no? I el que es vol és que si una cosa s'espatlla es pugui reparar, no? Clar. Perquè... I clar, això té moltes implicacions perquè la majoria dels productes que estem important de Xina no venen amb aquest criteri i al final doncs ens estem carregant de porqueria, no? Llavors, això de l'ECR, del dret a la reparació, hi ha diferents idees en diferents partits polítics, no? O sigui, per exemple, hi ha un que diu dret a la reparació pel consumidor a tota Europa. Aquesta iniciativa busca reduir el desperdici i prolongar la vida útil dels productes i electrodomèstics, permetent que els consumidors puguin reparar els seus propis béns fàcilment en lloc de reemplaçar-los... com seria això en català? Cada dia prenc una paraula. Jo que no sóc gaire catalano parlant tot el dia... Però estic pensant, eh? És complicat, eh? Reemplaçar, com seria? Bueno... Com restituir. Restituir, sí. No? Doncs, qui creus que vol aquest dret? Creus que uns partits polítics molt, molt a prop del món de l'empresa estarien a favor o en contra? Jo crec que en principi... a veure... A favor. A favor. Doncs sí. Doncs sí. L'ECR, que és el partit conservador que estem dient d'abans, és un dels que està defensant això. Mm. Tradicionalment hauria sigut una ideologia molt més pròpia dels verds, sí, però ells ho estan defensant. De fet, els verds tenen una iniciativa molt semblant que es diu Fixit, que el que volen és crear un model de telèfon europeu que pugui ser restituïble. És a dir, que si s'ha trencat la pantalla, doncs diguis, bueno, doncs, puc canviar la pantalla si es queda obsolet perquè el xip està antic, pugui canviar la placa o la bateria o tot el dispositiu. Mm. Llavors, clar, això ens portaria molt d'estalvi, perquè qui menys, cada dos anys, entre que se't cau, se't trenca, si tens un fill adolescent, és cada sis mesos, i tal, canviar el telèfon... Si no el perd, doncs, o a vegades que en porten dos, que aquesta és l'última moda que he vist, eh? Alerta, pares, que hi ha nens amb dos telèfonos, i quan van a l'escola i diuen... avui requisarem els mòbils perquè anem d'excursió, i llavors perquè no... Cap problema, perquè en tinc un altre. Llavors li donen el telèfon sense xip al professor. Això ja em sembla la bomba, eh? És el tocomocho, el tipo del tocomocho. El tocomocho a l'institut. A l'institut, sí, sí, és impressionant. Bueno, doncs aquesta iniciativa sí que és dels verds, per exemple, no? Llavors, un espai europeu de dades de salut, val? És a dir, promoure un espai europeu que millori la seguretat. Però ojo al concepte, eh? Que millori la seguretat fronterera i ajudarà a combatre la delinqüència transfronterera. És a dir, a través de les dades de salut, vale?
intentarem controlar la població. ¿Vale? Aquest espai permetrà un millor intercanvi de dades de salut entre països, facilitant respostes més ràpides i eficients a emergències de salut pública i altres necessitats sanitàries. O sigui, barregem una mica la seguretat amb la salut. Eh? Mm. Qui creus que defensa això? La dreta, no ho veig gens sí, clar. Sí, clarament. Això ho defensa la dreta. I en el tema de formació, que és un altre tema també molt important, quins partits creus que han dit alguna cosa sobre aquesta qüestió de fomentar l'aprenentatge de les habilitats i les competències digitals? Esquerra, no? Esquerra, Centre-Esquerra. Doncs sí, però podríem dir que, mira, també els de Renew i Europe, o sigui, l'equivalent del centre, l'equip de Podemos, de Ciudadanos, aquests volen fer un accés igualitari a l'educació de qualitat. Curiós, eh? Perquè això també és un tema bastant de l'esquerra, però és educació de qualitat, ja no si és pública o no, si és educació de qualitat. La formació contínua, aquí ja el Partit Popular i el Partit Socialista ho tenen al seu programa, en concret, i després d'aquest concepte d'alfabetització digital, que a vegades n'hem parlat aquí al programa, no? Que hi ha una iniciativa per ajudar els estats membres a millorar l'alfabetització digital i les competències digitals dels ciutadans, això també ho defensa la dreta, o sigui, el Partit Popular. Diguéssim que déu-n'hi-do, o sigui, hi ha iniciatives com molt àmplies, no?, en tot aquest espectre i tela, no? I coses que abans haguessis pensat que eren de l'esquerra, ara les defensa la dreta i viceversa, no? Mare meva, quin embolic, eh? Sí, déu-n'hi-do. No sé, doncs jo, amb això que veig, jo he començat a tenir bastant clar que no sé a qui votaré, però que haig de votar, no? Perquè, sí, això ho tenim clar. Perquè aquí es decideixen moltes coses que ens afecten, no? I que no ens expliquen. Sí, això també és digne d'estudi, perquè m'he fixat que hi ha partits polítics espanyols, per espanyols també incloc els catalans en aquest cas, que aquí fan una comunicació molt de tres idees, però el seu partit europeu porta 68 pàgines de manifest. Vull dir que, clar, potser estem fent molt el foc en buscar les polèmiques o en que la gent voti amb òptica local el que és unes eleccions que són en l'àmbit europeu. I això és també motiu de reflexió. Doncs la veritat és que sí. Carles Roca, recordem, sènior mànager a Seed Europe Trends, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Parlar-nos de tecnologia, sobretot d'aquestes propostes que porten els diferents grups parlamentaris a les eleccions europees d'aquest juny. Ja veurem què resulta de tot plegat, però de moment... A veure. Sabem que, com a mínim, el tema de la tecnologia i de les dades preocupa i hi ha un interès en poder regular-ho d'alguna manera. Sí, així tenim sort i mantenim Europa forta, de totes les amenaces que tenim, que no en són poques. No són poques, no. Gràcies, Carles. Fins a la propera. Fins a la propera, gràcies.